card, I know what it costs. Yeah, I put in the work that you don't. Day after day. El objetivo de este año es superar el año pasado, que ya fue un buen año, cuando conseguimos 231.000 euros y 55.000 participantes, y este año 2022 esperamos superar los 65.000 y estar rozando los 300.000 euros que íntegramente destinaremos a financiar becas preelectorales para que jóvenes investigadores durante 3 o 4 años hagan su tesis doctoral aquí en Valencia. Esta carrera és important perquè, fins on jo sé, és l'únic circuit on 100% la recaptació se destina a la investigació, a la lluita contra el càncer. Tant a la fi estem unint esport, solidaritat i salut. Muy especial, efectivamente, ¿no? La presentación de este nuevo circuito de este año 2022, en el que confiamos, estamos seguros, ¿no?, que va a ser el de la vuelta a la normalidad, ¿no?, a que el espíritu solidario y generoso de los valencianos se demuestre en estas carreras y en estas marchas, en definitiva, para contribuir a que los fondos que podamos obtener se dediquen a la investigación contra el cáncer, ¿no? Estem encantats de ser els anfitrions. Van a vindre més de 50 pobles interessats en el tema de la carrera, que participen ja en la carrera, i hem pensat que este escenari és un escenari estupendo per a fer la primera promoció. Sí, en Alboraya esta és la novena edició de Alboraya contra el càncer, la novena. L'ajuda que em van donar va ser a 2018 i ja porto 3 anys fent la meva tesi gràcies a aquest tipus de beques. Al nostre laboratori estudiem com l'entorn del càncer afecta la seva agressivitat, específicament en un tipus concret de tumor infantil, que és el neuroblastoma. I la meva tesi va d'intentar imitar el comportament d'aquests tumors d'una forma senzilla fent uns tumors artificials. I un cop els estudiem podem modificar els components i després actuar terapèuticament per trobar noves teràpies que siguin més efectives i menys danyines per als pacients. I want everything and nothing at all. Yeah, I want everything and nothing at all. 'Cause I want everything and nothing, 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 nothing at all.